Les mones de Pasqua també poden ser solidàries si es treballen en productes ecològics i de comerç just. Això és el que han fet alumnes de segon de cuina de l'Institut Cavall Bernat. El 14 d'abril es commemora el Dia de la República, un breu període on Espanya va gaudir de certes llibertats democràtiques en aquell moment i on les mestres hi van tenir un paper molt important. L'accident de vol de la companyia Hermann-Wins ha tocat de ple a Catalunya. 150 persones hi van perdre la vida, molts d'ells espanyols i un gran nombre també de vallesans. El Cirra Lluís sempre ha tingut una imatge clàssica, pròpia dels anys 30. Però darrere d'aquesta faceta s'amaga una tecnologia força moderna per tal de poder adaptar les seves actuacions. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Les mones de Pasqua també poden ser solidàries si es treballen en productes ecològics i de comerç just. Això és el que han fet els alumnes de segon de cuina de l'Institut Cavall Bernat. Els productes han estat adquirits a la ONG Alternativa 3. Aquestes són les mones de Pasqua elaborades pels alumnes de segon de cuina de l'Institut Cavall Bernat. Aquest detall per ell mateix ja seria suficient perquè aquests pastissos fossin especials, però és que a més estan elaborats amb productes ecològics i de comerç just de l'ONG Alternativa 3. Sobretot el cacau, en diferents maneres, cobertura de cacau, pols de cacau, xocolata desfeta, hi ha sucre, sucre glaç, i després ja hi ha ingredients que cadascú pot afegir. Nosaltres el que tenim també és farina de diferents productes, com ara farina de quinoa o d'arròs, per tal de fer més espès o ingredients més diferents, no?, que normalment. Alternativa 3 ens va dir a veure si volíem participar i nosaltres com a escola de cuina, amb els alumnes, bueno, vam dir, pues, bueno, és una bona opció, vull dir que mentre sigui fer el pa de pessic i la mona, també els ensenyem, és una pràctica, i dintre d'aquesta pràctica pues, entrem dintre el concurs. Sucre de canya, cacau i xocolata són els productes estrella per elaborar aquests dolços tan tradicionals d'aquestes dates, però Alternativa 3 elabora kits al gust del consumidor. Bé, enviem llavors el producte en lots del que es necessita per tal de produir la mona, o bé els hi diem el llistat de botigues que té al voltant per tal d'anar a buscar el producte. Sota la supervisió de la professora de cuina i pastisseria Mireia Sans de l'Escola d'Hostaleria Mossèn Homs, aquests alumnes han preparat les mones seguint una recepta clàssica. Jo crec que els productes d'Alternativa 3, el no sé, de sucre refinat i això, a vegades la gent pensa, ostres, no em sortiran bé o no em quedarà bé la mona, i que surt perfecte. Vull dir que no hi ha d'haver-hi cap canvi en la recepta ni en res. Vull dir que poden treballar-ho tranquil·lament amb sucre moreno, amb xocolata d'Alternativa o de comerç just, sempre és bo ajudar. Els hi ha servit com a pràctica i també per participar en el 6è concurs de mones de Pasqua ecològiques i de comerç just que convoca aquesta ONG. A mi sí que m'ha agradat la pràctica perquè penso que està bé que toquem una mica de tots els temes i ja que estem fent pastisseria, doncs és apropiat per l'època fer la pràctica i a part doncs, que aprenem a fer les diferents elaboracions com la crema de mantega, el rovell fos i doncs, a muntar la mona sobretot, que no ho havíem fet mai encara. Doncs jo penso que està molt bé fer servir els productes de comerç just, perquè es nota molt en el gust, ho hem notat en seguida que la xocolata era diferent, que està molt més bona, un punt més amargant i doncs que les receptes suposo que quedaran molt millor amb aquest tipus de productes que no dels que comprem habitualment. També els hi ensenyes a que la festivitat també va en relació al menjar i a la cuina, que és el que ells treballen i és el que finalment treballaran. Aquests alumnes no són els únics que poden participar al concurs. Qualsevol persona des de qualsevol punt del planeta ho pot fer. Només cal enviar una fotografia del pastís amb els productes de comerç just que s'hagin utilitzat per correu electrònic abans del 15 d'abril. Pràcticament qualsevol client en tenim, ens envien de qualsevol lloc, inclús de fora, que això ens crida l'atenció, perquè hem tingut d'algun altre país, allà on no hi ha la costum aquesta de fer mones,
doncs els fa gràcia i ens envien fotos i al voltant d'entre 150 a 200, depèn l'any, aquest el darrer any va haver bastant participació i ara ja tenim molta demanda que suposem que doncs, potser pujarà encara. Entre el 21 d'abril i el 4 de maig, totes les fotos estaran publicades al Facebook de l'entitat. Entre totes les imatges rebudes s'atorgaran 3 premis, 3 lots de productes de comerç just valorats en 100 euros. Un per la mona més original que dictamini un jurat, el segon per a la més popular, la que obtingui més votacions al Facebook, i el tercer lot serà per a la mona infantil que més agradi al jurat. Aquests pastissos els tastaran els alumnes i els clients del restaurant de l'Escola d'Hostaleria. Es decideix a totes les escoles que els alumnes es quedin. Llavors aquestes aniran pels alumnes, que es diuen família. Vale? Som la família i van a menjar. I unes aniran al restaurant dels comensals que vinguin a dinar, doncs provaran les mones d'aquí. La resta ens haurem de conformar amb aquestes imatges. Això llavors us tocarà a vosaltres, eh? El 14 d'abril es commemora el Dia de la República, un breu període on Espanya va gaudir de certes llibertats democràtiques en aquell moment i on les mestres hi van tenir un paper molt important. Eren noies joves formades en magisteri i amb moltes ganes de transmetre coneixements. El 14 d'abril es commemora el Dia de la República, un breu període de temps en què Espanya va gaudir de certes llibertats democràtiques impensables fins a aquell moment. Algunes d'aquelles idees republicanes, fins i tot, no les tenim assolides avui en dia. Un dels objectius del govern republicà va ser impulsar una educació obligatòria, pública, laica i coeducativa. Una de les primeres mesures va ser integrar nens i nenes a una mateixa aula, on compartirien no només espai, sinó també coneixement. Les escoles s'obren a les nenes i també a les dones, que poden formar-se per ser mestres. Durant la República, l'educació es va posar com a tema central. Els nens i les nenes havien de ser educats en igualtat de condicions. Es buscava una escola pública, laica, de qualitat. L'escola havia estat en mans de l'Església i això la República aposta perquè no, perquè els nens i nenes siguin educats en igualtat i en plena llibertat. Els valors són els de la democràcia i el de la solidaritat entre les persones. Per tant, l'aposta és molt gran i molt diferent al que hi havia abans. Les professores van ser noies joves, formades en magisteri, amb moltes ganes de transmetre coneixements i compromeses amb les idees de llibertat, igualtat i democràcia. Moltes d'elles van ser enviades a escoles rurals, a paratges remots, on de vegades eren vistes com a llibertines. Com a feminista, alguna vegada pots pensar, bueno, és una prolongació de ser mare, educadora, mare, esposa i tal, no? Però, clar, té un doble fil, perquè, clar, per l'altra banda, creen dones valentes, intel·ligents, crítiques, independents, les fa independents, amb un salari, amb la qual cosa, bueno, trenquen un model, el model de dona esperat de la societat anterior. No? Llavors, jo penso que la incorporació massiva de dones que s'incorporen a pensar, a estudiar, no? A instruir-se, llavors, aporta una riquesa, i penso que la República fa una aposta sèria amb això. Aquella escola amb idearis republicans va durar un sospir, només 8 anys. Amb l'entrada de les tropes del Generalíssimo, tots aquests aires de llibertat van canviar radicalment i molts mestres de la República van ser perseguits, afusellats o empresonats. Les dones, per doble partida, ja que, a banda de republicanes, eren un prototip de dona que el franquisme repudiava per defensar les idees de llibertat i igualtat. La dona ha de tornar a vestir recatadament i pentinar-se amb monyo, invisibilitzar-se, condemnar-se a cuidar de la llar, del marit i dels fills. Una dona que treballa no era ben vista, una dona culta, formada i amb idees pròpies, menys encara. Aquest paper de les mestres de l'època del 31 al 39 va ser ignorat completament durant la transició democràtica. Amb la intenció de donar-les a conèixer i transmetre el seu llegat, la directora Pilar Pérez Solano rep l'encàrrec de realitzar el documental Les mestres de la República, guanyador d'un Goya l'any 2014. A través dels testimonis de familiars i investigadors, el muntatge recorda la valuosa participació d'aquestes docents en l'intent de transformar el país a través de l'educació.
Aquesta defensa d'una escola de qualitat per tothom segueix sent un tema de màxima actualitat, ja que la democràcia tampoc no ha aconseguit consolidar un model educatiu igualitari. Avui en dia els valors que predominen no són els valors que donaven la importància a l'escola com un lloc de formació integral de les persones, sinó que ara almenys, d'uns anys ençà, jo crec que durant molts anys hem anat endavant, però que d'uns anys ençà el retrocés és evident, que s'estan fent unes lleis que volen que els nens i nenes siguin bons estudiants en el sentit de que estudiïn, memoritzin i no qüestionin res. Ja, hem acabat, al final, temes d'emprenedoria, molt formació individual, només tenint en compte els resultats acadèmics, números, vull dir que hem avançat poc en les metodologies, vull dir, tot aquest moviment de renovació, ja comença a haver escoles aquí a Terrassa, sense anar més lluny, que hi ha metodologies diferents que centren molt en el respecte a l'alumne, no? Respecte, com dèiem, en Montessori o deia Farinet, no? El nano s'ha de respectar, s'ha de cuidar molt el que pensa el nano i sempre al voltant dels coneixements i el que en aquest moment de maduració t'està demanant, no? La projecció del documental i el col·loqui posterior al Cinema Catalunya forma part de les activitats del 8 de març que ha organitzat la Regidoria de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa. Se marcha el padre del pueblo. Se marcha el maestro. L'accident de vol de la companyia Germanwings ha tocat de ple a Catalunya. 150 persones hi van perdre la vida, molts d'ells espanyols i un gran nombre de vallesans. Rubí i Sant Cugat han estat dos municipis afectats i és que fins a 7 persones de Sant Cugat viatjaven en aquell fatídic avió. 7 persones de Sant Cugat van perdre la vida en la tragèdia aèria de l'avió de Germanwings que va estavellar-se als Alps francesos la setmana passada. Entre els 150 passatgers i tripulants de l'aparell hi havia dos treballadors de l'empresa Delphi, un soci del Club Esportiu Júnior, un veí de Rubí nascut a Sant Cugat i un alumne de l'escola Santa Isabel que volava a Düsseldorf acompanyada per la seva mare i la seva àvia. La notícia de l'accident, que segons la fiscalia que investiga el cas va ser provocat voluntàriament pel copilot de l'avió, va deixar en estat de consternació la ciutat, que va decretar 3 dies de dol oficial i va programar diversos actes de record pels difunts. La ciutat doncs està trasbalsada, evidentment al primer lloc doncs el condol a les famílies de les víctimes. Ha estat un accident tràgic i una fatalitat i en aquest sentit doncs com a ajuntament donar tot el recolzament d'una banda a l'escola doncs que tenia la família o més propera a la família, també a l'empresa doncs que ha perdut aquests dos treballadors i en aquest sentit dir que tota la ciutat s'ha bolcat també en les mostres de suport i de condol. Al matí després de la tragèdia, centenars de treballadors de la planta de Delphi a Sant Cugat van realitzar 5 minuts de silenci per homenatjar el director de Recursos Humans i el delegat sindical que van morir en el sinistre. Tots dos viatjaven a Alemanya per assistir a una reunió de treball. Es un golpe muy duro, estamos pasando unos días muy tristes. Dos compañeros han fallecido en representación de todos los trabajadores de Delphi y nadie puede imaginar el sufrimiento que estamos pasando todos los compañeros de ellos, que hemos pasado muchísimos momentos muy gratos con ellos, también momentos difíciles, pero nunca puedes esperar que el hecho de coger un vuelo para ir a una reunión de trabajo acabe con unas consecuencias tan terribles. Y desde aquí queremos transmitirle nuestras más sinceras condolencias a toda su familia. L'acte d'homenatge va fer-se de manera coordinada a les 4 plantes de Delphi a l'estat espanyol i algunes de les principals seus europees de la multinacional. A davant de l'Ajuntament de Sant Cugat i l'EMD de Vall d'Oreix, els representants polítics i socials van concentrar-se en silenci en una mostra unitària de condol per les víctimes mortals de la tragèdia aèria. Diverses entitats locals i els diferents partits polítics de la ciutat van sumar-se al dol amb mostres de suport a les famílies dels passatgers. L'escola Santa Isabel va decidir mantenir en privat tots els actes d'homenatge per protegir la intimitat dels alumnes i la família de l'alumne que viatjava a l'avió. El centre i la seva AMPA van expressar la seva commoció pels fets i van agrair les mostres de suport de la comunitat educativa.
Pel que fa als clubs esportius, els diferents equips del júnior van recordar el soci de l'entitat desaparegut amb un minut de silenci abans dels partits de la jornada. Altres clubs, com el Sant Cugat Esport i el Club Rugby Sant Cugat, també van fer minuts de silenci en record per les víctimes. El diumenge de Rams, els milers de santcugatencs que van aplegar-se a la plaça d'Octavià per beneir les palmes i els palmons van recordar en la seva pregària els santcugatencs desapareguts a la tragèdia dels Alps. Ha estat una setmana tràgica, molt dura, especialment per la nostra ciutat de Sant Cugat. I si podem arribar a captar el mal i el desastre que podem causar, també alhora nosaltres avui, amb aquestes palmes i aquests palmons, volem ser un signe d'aquesta bondat que ens dona Déu. L'últim acte de record oficial va estar una missa a la parròquia de Sant Pere del Monestir, que va oferir una cerimònia de comiat per les 7 persones de Sant Cugat desaparegudes en el sinistre aeri. El Sierra Louis sempre ha tingut una imatge clàssica, pròpia dels anys 30. Però darrere d'aquesta faceta s'amaga una tecnologia força moderna per tal de poder adaptar les seves actuacions. La utilització de LEDs i l'ús d'un sistema informàtic són alguns dels exemples de les noves tecnologies de què disposa. L'adaptació del so i la il·luminació han permès a la companyia crear nous formats d'actuacions. El circ, món de les acrobàcies i la màgia, sempre ha estat associat a una imatge clàssica pròpia dels anys 30. El circ Reluy està catalogat com a circ museu, ja que amb ell viatgen peces anteriors a la Segona Guerra Mundial. Però tot i l'estètica, avui en dia no serien sostenibles sense una adaptació tecnològica. El canvi més gran que han hagut de fer tots els circs es troba, sobretot, en la il·luminació i el so. Bueno, en general, el circ, sí, tecnològicament, doncs, tots els circs han progressat. El nostre en particular, bueno, ens hem quedat en una època, com diria jo, com dels anys 30. Això no vol dir que utilitzem la tecnologia, per exemple, amb il·luminació, amb moltes coses. S'utilitza primerament perquè la tècnica d'avui, la il·luminació, doncs, pot costar més econòmica i menys consum, que és pel bé de tots. En Globo, o també conegut com Cara Blanca, és el tècnic de so i il·luminació del circ Reluy. Ell, més que cap altre, és conscient del pas endavant que suposa adaptar-se als temps actuals. Tot i que el circ Reluy és circ museu, evidentment no deixem d'estar vivint en el segle XXI, val? I ens servim de noves tecnologies, així com, per exemple, un exemple ben clar clar per tothom seria la il·luminació, fent servir els LEDs. Actualment, el consum energètic del circ és molt inferior al d'anys passats. L'utilització de LEDs els ha permès reduir el seu consum energètic i la diferència és ben clara. Han passat d'un consum de 80 kW durant els espectacles a 10 kW del consum elèctric. Això els permet jugar més amb els colors i millorar les seves actuacions. Tenim més llibertat a l'hora d'aplicar color, no anem limitats a la quantitat de focus que tenim i a les gelatines per donar color a aquests focus. Aquells que han estat tota la vida al circ saben molt bé que tots aquests canvis suposen una gran millora. En Francis Reluy és un dels tres germans que actualment encara segueix la tradició familiar. Ha viscut tota la vida al circ i recorda com afectava abans la despesa energètica. Antiguamente, claro, cuando hacíamos un espectáculo con toda la iluminación encendida, pues sufría mucho el grupo electrógeno, a veces saltaba la línea, los fusibles, era un poco problemático. Ahora prácticamente el consumo se ha reducido a una fracció molt petita, no sé si el 5 o el 10%, l'ahorro és brutal. En Francis, igual que tots els membres de la família Reluy, recorda totes les etapes que ha viscut la companyia i té especial record de com funcionava la música en directe. Antiguamente había orquestra, luego la orquestra pues era problemático llevarlas, era un aumento excesivo de gastos también, entonces empezó a utilizar pues cassettes, la vieja cassettes, que ya son piezas de museo. Luego utilicemos el famoso mini disc que ya ha dejado de existir. Yo antes del 2000 utilizábamos el mini disc que ya se podía editar, que ya se podía pegar y hacer
ensamblajes de musicales, ¿sabes? Ahora todo es por ordenador, por un programa, toda la música ya está en el ordenador. Els artistes entenen que aquests canvis han permès crear nous formats i noves actuacions. Antes no había este tipo de iluminación y sonido, ahora se han cambiado, se han mejorado, pero claro, nos adaptamos porque va mejor normalmente. Sobre todo eso, que antes con las, no tenían ni luces ni sonido, ahora se puede jugar con eso más y hacer muchos más efectos, historias, cosas mucho más acabadas. A la companyia conviuen diverses generacions de la família Reluy. La Nigela i l'Emily són la cinquena generació que continua amb la tradició circense. Però en un dels carruatges, en Louis Reluy, fill del fundador del circ, encara dedica forces hores a la seva passió, les matemàtiques. La seva experiència al circ, combinada amb els seus coneixements matemàtics i físics, han dut a perfeccionar la tècnica circense i està sempre pendent de les noves tecnologies. Moltes coses ens hem tingut que adaptar, per la llum, per exemple. La llum abans anava amb gas i petroli, i feien unes llums, feien molt de fum, però ara això ha canviat, això ara corrent elèctrica, tenim motors que generen la llum, sí, d'un canvi hi ha hagut. Però la modernització no arriba només als canvis en la il·luminació o la música. El disseny també és una part important i actualment el circ disposa d'un dissenyador encarregat de fer els cartells i el grafisme. Però el que hago yo, la publicidad y los carteles publicitarios, ya no los hago como se hacían antiguamente con un pincel y no, ahora utilizo Photoshop, se mandan por internet, o sea, estamos obligados a utilizar lo último en tecnología también. Els espectadors segueixen i seguiran pensant en el circ com un espai clàssic, però en realitat s'ha modernitzat i adaptat a les noves tecnologies. Doncs amb això acabem. Gràcies per la seva atenció i tornem la propera setmana. Que vagi bé.